La recuperació està en marxa i amb ella l'ocupació. En tan sols un trimestre, Espanya ha recuperat un 10% de tot dels 3,8 milions de llocs de treball que se van destruir des del tercer trimestre de 2007. S'han creat 402.000 llocs de treball en aquest segon trimestre, 1.400 dels quals a Castelló, cosa que no passava des de 2005 en plena expansió econòmica. Mai s'havia creat tant de treball amb un creixement per baix, molt per baix del 2%. I això és gràcies a totes i cada una de les mesures que des del govern d'Espanya s'han emprès, començant per la reforma laboral, i aquesta reforma laboral que vostès demonitzen contínuament i que només vostès de forma absolutament irresponsable volen eliminar si governen i contra la qual han lluitat eixint al carrer sense rubor després d'haver deixat Espanya com un solar. Si les mesures de la Generalitat, les de les diputacions i les dels ajuntaments poden contribuir a que les xifres d'ocupació milloren, no tinguem vostès el menor dubte de que no regatejarem en cap moment el menor dels esforços necessaris per a que això siga possible, com és el cas d'aquest pla d'ocupació, que esperem sigui un autèntic èxit.